Au, a dormir. Elle sur la tête, Dembélé, Dembélé, Crochet est tombé, Dembélé, Dembélé, Dissabte, quan em vaig assabentar que Dembélé no era titular, primer em vaig preocupar. És que potser s'havia lesionat? Ara no, senyora, si us plau, ara no! Vaig pregar a la Moreneta. Fent una ràpida cerca a Twitter, me n'adono que no, que l'Usman està bé, sinó que no juga simplement perquè el senyor Xavi Hernández, per decisió tècnica, ha preferit deixar-lo a la banqueta. Però què és això, Xavi? Xavi, dimissió! Si Dembélé es lesiona a la banqueta per no jugar, no t'ho perdonaré mai! Deixa la banqueta també a Lewandowski, a veure si tens collons. I sí, no solament havia deixat a la banqueta a Lewandowski, sinó també a mig equip titular. Em vaig haver de menjar les meves paraules. Havien començat les famoses rotacions. Així doncs, demano públicament disculpes a l'entrenador del Barça. També vaig ser dels culers tribuneros que vaig pensar que Xavi s'havia flipat una mica. La meva porra va ser que Dembélé entraria al terreny de joc al minut 65. Vaig perdre perquè va entrar al 56, coses de la dislèxia. Malgrat jugar menys minuts i malgrat la parada que es va haver de fer degut a la persona del públic que va patir un atac de cor, Usman va donar la passada a Lewandowski que propicia el gol de l'Ansu Fati i per acabar de rubricar la nit un dels seus habituals xuts, doblegar les mans del porter del Cádiz, Conan Ledesma, i acabar amb la pilota al fons de la xarxa. Vosaltres sabeu on té el seu límit Usman Dembélé? Perquè jo no el veig enlloc. No el veig enlloc! Al partit! Cinquena jornada de la Lliga Santander. Cádiz-Barça. Cádiz. Estadi Nuevo Mirandilla. Dissabte 11 de setembre, 18:30 hores. Primer partit de la temporada on Dembélé no és titular. Entra al camp al minut 56 substituint a Ferran Torres, acompanyat a la davantera per Lewandowski i Rafinha. Sort que Xavi el va fer entrar a jugar, perquè si no tornaria a estar demanant ara mateix la seva dimissió. Que a mi no em costa res, no se'm cauen els anells. Victòria del Barça per 0-4. Si vols saber qui va marcar els gols, enviem un burofax i et contestaré el més aviat possible, mamaco. Usman juga 33 minuts, fa un gol, 23 de 25 passades completades, un 92% de precisió, 3 regats, 2 xuts, 2 entrades i 5 passades llargues. Duel d'outfits! Una nova jornada i Xavi torna a repetir el seu habitual outfit. Però la notícia no és aquesta, sinó que en aquesta ocasió, per un moment, vaig estar a prop de saber per què Xavi sempre vesteix igual als partits. Vaig publicar un missatge desesperat a Twitter fent la pregunta esperant que fes la seva màgia. Doncs bé, la va fer. En Guillem Estadella, gran còmic, col·laborador de RAC1 i millor persona, va contestar-me literalment: el Xavi està de dol. La veritat és que em vaig fer sobre les meves necessitats. Portava 4 setmanes fent conya d'això i resulta que el tema era seriós. Però molt cabron de l'Estadella als pocs minuts m'envia un altre tuit. Ja, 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 ja. És mentida, no en tinc ni idea. Des d'aquí una salutació molt cordial al company Estadella. Així doncs, estem com a principi, amics, amb el mateix outfit i sense saber els motius de per què sempre va vestit igual a tots els partits. El duel d'outfits d'aquesta jornada, Xavi, que segons el Josep Català, @escolteu-me o Twitter, va vestir com el Dani Maturo de fama, va competir contra l'entrenador del Cádiz, Sergio González, que portava un look molt similar al de Pacheta, samarreta blanca posada per fora i pantalons texans blau foscos. Em va recordar a un home que una vegada, quan jo estava fent la cua per passar la ITV, va veure que portava una llum fosa, es va oferir desinteressadament a canviar-me-la i gràcies a ell la vaig passar. Així doncs, pel gran favor que em va fer aquell home, en aquesta ocasió, el duel d'outfits el guanya Sergio González. ¡Felicitats, Sergio! L'enquesta! Com a l'inici del partit amb l'Usman a la banqueta vaig creure que no tindria material per l'episodi d'avui, vaig publicar una enquesta a Twitter on preguntava com preferiu a Dembélé, amb bigoti, sense bigoti i ni amb ni sense bigoti. Doncs bé, l'opció guanyadora va ser sense bigoti amb un 40% dels vots, seguida per amb bigoti amb un 33% dels vots. Personalment prefereixo l'Usman amb bigoti,
perquè sense em recorda un personatge secundari de Salvados por la Campana. Cal remarcar que van haver-hi un 26,7% de capullos que van respondre ni amb ni sense bigoti. Sort que no sé qui sou, perquè si us trobo pel carrer, us tatuo a una natxa Usman i a l'altra Dembélé. El Mundial de Qatar. Una informació que em tranquil·litza és que segons @telefoot_tf1, Usman serà una de les novetats de l'entrenador de la selecció francesa Didier Deschamps a l'última llista de convocats abans del Mundial de Qatar. Però és que encara no estava convocat? Què és això? Didier, què fes que passe a Bectois? Espero que no passi pel cap la possibilitat de no convocar Dembélé pel Mundial. Tot sembla indicar que sí que el convocaràs, que ara veig que no està tot al sac i ben lligat. Per si de cas, jo et llenço aquesta advertència des d'aquí, Didier. Tinc amics a França. Game, ça fait pas beaucoup de temps. Je prends pas d'oseille, bébé.